sobre l'acte el senyor Roger Buch, en representació del Govern de Catalunya, director del Programa d'Innovació i Qualitat Democràtica, del Departament d'Afers i Relacions Institucionals i Exteriors i Transparència. Moltes gràcies. Bé, bon dia. De fet, per al·lusions, no? Podríem començar. Es demana claredat, es demana dubtes, si s'ha dit o no s'ha dit, missatges clars, si hi ha indeterminació. Per tant, el que faré, intentar parlar doncs, en nom del govern, intentar veure si aquesta determinació que hi ha a la societat civil, aquesta determinació que hi ha al Parlament, si també hi és en el govern. Una gran pregunta. Per tant, intentarem veure si ens podem fer nostres les paraules del diputat o no, perquè no ens podem mullar. Serem molt clar. President, n'hi ha un, i declaracions com més recents millor. Avui venim per la ràdio, president Puigdemont ha dit aquesta no és la legislatura per preparar la desconnexió, és la legislatura per fer-la. Punt, fa mitja hora. Per tant, si hi ha algun dubte, això està així. Això és el compromís d'aquest govern i això és el que passarà. I per tant, el resum, intentaré allargar-me una mica més, però el resum ho ha dit molt bé el diputat Gerard Gómez, que és que li podem dir com en diem. I efectivament, Rull, Tui, no es fan servir, el govern no està fent servir aquestes expressions. I perquè això doncs, té algun problema fer-la servir. Tampoc anem a explicar tot el que farem i com ho farem i al detall, oi que no? Perquè més que res, jo diria que volem guanyar. Per tant, si volem guanyar, l'objectiu és que abans de l'estiu proclamar la República directament i fer-ho de la manera que hem dit. Per tant, es tracta que l'aprovació de la llei de transitorietat jurídica no és una declaració simbòlica, que n'hem fet ja unes quantes, sinó és una altra cosa. S'ha dit avui que aquest, per primera vegada tenim... Bueno, tiro una mica enrere, que abans hem fet memòria històrica, hem parlat, parlava la llei de les fases i tots de com havíem que ens hem anat trobant durant molts anys en aquests petits antecedents. Tot això són escales i anem pujant esglaons. I la gràcia és que cada cop són més amunt els esglaons. I al tant hi ha un esglaó que és qualitativament, diu, ostres, aquest ha sigut bo. El de nens ho va ser, perquè aquí vam perdre la por i vam notar, vam percebre que guanyaríem. I fins aquell moment havíem percebut moltes coses, però que guanyaríem no ho havíem percebut. Amb el 9N ens vam quedar la sensació agradosa de que no volíem fer el que volíem fer, però el control del territori durant 24 hores ens va donar unes sensacions que de cara al que passi abans de l'estiu vol dir que no és el mateix que t'inhabilitin, tenir 2 milions de persones darrere que no tenir-les. Per tant, ja els poden inhabilitar, que evidentment doncs, ja poden inhabilitar el que vulguin. Què tenim per primera vegada? No només un Parlament independentista, sinó un Parlament que té l'encàrrec de fer la independència, perquè una cosa és ser independentista, però els independentistes tenen un problema, que és que la volem fer, que és el que a vegades els companys de Catalunya Sí que es Pot, hi ha una distinció que diu, no, està molt bé que siguin independentistes, no, però és que la volem construir, aquest nou subjecte polític. Per tant, no només un Parlament on hi ha independentistes i són majoria, sinó un Parlament on els independentistes tenen l'encàrrec ciutadà que pot donar al poble, el 27S, de construir la república i fer-la. Aquest Parlament elegeix un govern que té un encàrrec. El llenguatge que fem servir al govern, sempre la paraula que fem servir és que tenim un mandat del Parlament. Però en tot el que fem nosaltres no és ni il·legal, ni desobedient, ni ruptura, sinó és obediència a un mandat parlamentari. És el llenguatge que fem servir. El govern segueix el mandat que té del Parlament, que és de construir una república i proclamar-la. I tenim un Parlament, tenim un govern i tenim un full de ruta. Com que això del full de ruta és evident que a nivell de comunicació doncs, ens hi haurem d'anar esforçant perquè genera dubtes, malentesos, a vegades generats per un mateix, a vegades generats per les circumstàncies, tot i que ho has explicat molt bé abans, ho repeteixo perquè quedi clar. Això són 3 fases. Una fase on s'anuncia el món que anem cap a la república. 9N del 2015. Es proclama, farem això. Es diu, fase vistosa. Després ve una segona fase, parlem de transició, que no és lluïda, que no diguéssim, dona grans moments emotius, perquè això la independència és molta emoció i sentiment, però no només, també és eficàcia. I ha passat que hi ha gent que diu, però si no esteu fent res, no passa res. Bé,
En aquest cas, aquesta fase de transició, que és la que ha de durar aquests 18 mesos, és la que li diem la transició de les estructures d'estat. I després ve la fase de desconnexió. Analitzem aquesta primera, la segona. La segona és preparar estructures d'estat. Què vol dir? Preparar aquelles estructures en tots els àmbits de la societat i de l'administració pública perquè el dia de l'endemà de la declaració no sigui simbòlica, sinó que efectivament pugui ser exercida. Entre altres coses, si ja ets independent, pots convocar referèndums segons la teva legalitat. Obro parèntesis, si ara volguéssim convocar un referèndum una altra vegada sobre la legalitat espanyola, doncs segurament seria una situació, ja us ho podeu imaginar, no? Com ara reps un paper, diuen que no, el mestre li diuen que aquesta escola no la pot obrir, és una situació que ja hem viscut i que valdria la pena doncs, realment veure si. Aquestes estructures d'estat són en tots els àmbits, van a partir doncs, de les tres lleis de desconnexió i d'aquestes lleis, diguéssim, la seguretat social, la llei de la hisenda pública i tota la feina que s'estan fent a part de la legislativa de l'agència tributària. Perquè busqueu concrecions, fa uns dies va sortir el Twitter de vicepresidència, doncs el secretari general, Lluís Salvadó, explicant molt bé que li han fet un encàrrec. Que és que d'aquí 18... Ai, 18 no, 10, Això la que et despistes ja. D'aquí 10 mesos ha de tenir preparat totes les eines i recursos perquè la República pugui tenir la recaptació per poder funcionar. I que és una cosa que és molt complicada però que estan fent-ho i que és l'encàrrec que tenen i t'explica com ho fan. S'ha de fer, a més, aquí la dificultat, seguir la legislació espanyola, que és la que està vigent ara. Perquè el govern, durant aquests 18 mesos, segueix la legislació vigent, que és l'autonòmica. Per tant, amb la legislació vigent, ha de preparar el pas a una nova. És allò d'anar trencant desobediències. No, es trenca una vegada i de cop. Aquesta hisenda catalana és la que permetrà tenir una d'aquestes estructures d'estat. I més coses que es fan, Més coses com el tema doncs, internacional, d'obrir, segurament avui hauria de venir el conseller Romeva, que és el del Murram, no ha pogut ser, segurament demà el veureu per algun lloc, diguéssim, es tracta d'extendre's pel món, d'explicar-ho i de fer tot allò que si volem que en reconeguin, diguéssim, doncs, pugui ser fàcil. Aquesta part és la menys lluïda, no vol soroll, insisteixo, no s'ha de fer, aquí la dificultat, amb la legislació actualment vigent. La pregunta clau és, i això com va? Diuen que qui ho explica millor és el Lluís Llach, quan va fer els bolos pels pobles, i diu, va molt bé. No donarem detalls, però va molt bé. Estem a ritme? Estem a ritme. Ho tenim acabat? No ho tenim acabat. Estem a ritme per tenir-ho acabat d'aquí 10 mesos, per tal que la declaració ja no sigui simbòlica? Estem a ritme per tenir-ho fet. Podria aquest ritme anar millor? Sí. I anirà millor, segur. Ara tenim qüestió de confiança, ara tenim un debat de política general, ara tenim uns debats sobre pressupostos, que si va bé, recordeu que vam tenir un maig-juny, sabeu això, els que estem fa molts anys al sobiranisme, sabeu que tenim, sempre som suport molt, però anem, l'estat d'ànim puja i baixa, no? Diguem, és a dir, va com, vam tenir un maig una mica durillo, i ara últimament, entre això de les terceres eleccions i la diada que fa un mes estava a zero, ja la tenim així molt bé, ostres, que la qüestió de confiança s'olora, que la cosa, bueno, sembla que pot anar bé, per tant, sembla que encarem aquest curs excepcional d'una manera que ens pugui permetre tenir tot això preparat pel dia. El pressupost, per tant, és bo. Com es farà la desconnexió? No puc donar més detalls, crec que ja els ha donat prou. Efectivament, la llei de transitorietat jurídica és la peça clau, i això no és una feina del govern, és una feina del Parlament, i per tant, la desconnexió no la farà el govern, sinó la farà el Parlament. Si a algú li preocupa molt el del balcó, o no tenir una data per poder celebrar, i clar, potser serà difícil, però sí, el que estem fent és complicat. Obro un parèntesi, el govern anterior, abans hem dit, era independentista? No, però va fer uns informes, va encarregar uns informes del llibre de transició, on deia, no, nosaltres no preparem independència, però encarreguem uns experts com es fa. Tot això està penjat, és transparent, està en PDFs, i t'explica tot el que s'ha de fer per constituir un estat independent. I si us els llegiu o fullegeu aquells temes que us interessin més, veureu que és molt curiós, perquè et diu, hipòtesi A, hi ha acord amb el govern central. Ah, doncs mira, ens ho repartim així, els trens, no sé què tal. Hipòtesi B, no hi ha acord. Ai, serà més difícil. Es pot fer? Sí, es pot fer. Amb l'aigua, amb les nuclears,
amb tot, amb els notaris, i et va explicant com s'hauria de fer. El govern anterior no tenia el mandat de preparar la independència, tenia el mandat de fer un referèndum. Aquest govern té un mandat de preparar la independència i el que fa és agafar tot el coneixement creat en els governs anteriors per posar-los a les... És a dir, ja no es fan informes ni llistes, sinó s'agafa la llista i es va complint el que s'ha de fer. Anem, per tant, en bona direcció. Com s'ha dit avui, anirem de llei i d'urna a urna. Tot això no ho validarà unes eleccions constituents, ho validarà un referèndum. Referèndum inicialment previst d'aprovació de la Constitució posterior, o si en surt un altre, que en surt un altre. Però, evidentment, sempre en el moment s'ha previst que hi hagi un 50% de, en votació de sí o no. Això és una cosa que s'ha tingut sempre clara. Estem, per tant, tenim un full de ruta, estem complint escrupolosament. La paraula clau és culminar el procés, acabar la feina començada i sobretot, assegurar el funcionament ordinari dels primers mesos de la República. Assegurar-lo amb una obsessió que és la seguretat jurídica, que si això suposés algun problema, per persones que tenen càrrecs públics, però que les empreses, les associacions, els turistes, tot això fos un simple pas. Tot això s'ha de preparar bé i en això estem. Màxima seguretat jurídica per a les persones físiques i jurídiques. Estem a punt de fer possible aquest repte, no diem que és complex, però és un repte doncs, que ajudarà molt. De què dependrà que acabi sortint bé? Si un país més o no dona suport, segurament allò que dependrà és de la unitat interna, és de la cohesió, és de que els municipis estiguin d'acord, és que les forces polítiques, és de que rebem molt ben rebuts totes aquelles persones que vinguin a la Diada, encara que potser no estiguin d'acord exactament aquest full de ruta, perquè era el moment que s'hauran de mullar. Anem a totes, això no té volta enrere, la determinació per arribar al final és total i absoluta, i sobretot s'està seguint el calendari previst. Sembla que aquesta tarda vindrà el Quim Torra per aquí, va fer fa poc un llibre, n'ha fet un ara sobre la Muriel, i en va fer un per Sant Jordi, que deia 100 metres, els últims 100 metres. Bé, quan el va fer eren 100 metres, ara ja deuen ser 70, 69, 67, 68. Moltes de les coses que surten en aquest llibre doncs, estan molt ben dites, perquè precisament et diu que has de tenir un pla, però no has de ser esclau d'aquest pla. Per tant, diguem, el missatge és el que ja fa un temps hem anat repetint, això sortirà bé, determinació, s'estan complint els terminis i si no sempre el govern fa servir les expressions que són les que es fan servir pel debat, no passa res, perquè determinació és total i absoluta. N'estigueu segurs, abans de l'estiu ja em passarà alguna de grossa i aquest cop no serà simbòlica. Moltes gràcies.